Jo, des de la meva actitud, seria ser un habitant més del poble, un veí més del poble, no? Però encara que no vulgui, el fet que sóc el mossèn del poble i el cura de baix al barri, vulguis que no, esclar, aquest personatge que em toca fer, no, per la meva feina, d'alguna manera marca una mica. Com que jo soc d'un poble del Bages, que es diu Avinyó, i allà, doncs, com és normal, jo vaig aprendre a casa i a l'església només fèiem català, fèiem tot en català, i llavors el que feia els estius, i després ja també de capellà vaig continuar, el temps que encara hi havia la dictadura i el català estava proscrit de les escoles, en aquells moments, doncs fèiem català extraescolar. A la biblioteca del poble, a les hores extraescolars a l'escola, nanos que volien, gent gran, i vam anar fent això amb el suport d'Òmnium Cultural, precisament, i sempre he anat fent això. I ara últimament doncs els africans que venen a treballar a la nostra diòcesi de Vic doncs passen aquí 3 o 4 mesos a casa i els ensenyo el català a partir de la seva llengua. O sigui, la parròquia no es limita només al grupet, que és minoritari, de gent que se sent catòlica practicant, sinó que té uns locals que els posem al servei de tots els grups de gent, dones que fan treballs, nanos musulmans que aprenen la seva llengua, grups de catecisme, grups d'esplai, grups que venen a fer repàs escolar, alcohòlics, i després altres grups de gent com la Baula, que és de Solidaritat Internacional, africans que no tenen locals i ve a fer les reunions allà, etc. És una cosa oberta. És un conglomerat de persones de tota nacionalitat, llengua i cultura, no? Degut a que als meus anys joves, 20 anys, vaig viure, dels 30 als 50, vaig viure al centre de l'Àfrica, a Ruanda, doncs llavors vaig quedar lligat pels sentiments, per l'amistat i per tot. Cada estiu hi vaig passar un mes i llavors quan hi vaig sempre amb algun grup de nois i noies d'aquí del nostre país. També abans com ara, la gent que es vol dedicar a uns valors com són la llengua, com són la nació, la solidaritat, la llibertat personal, els criteris, però són grups minoritaris, potser ho ha sigut sempre, però ara es nota més. Però n'hi ha, i això és el que val la pena, aquestes ganes de ser, aquesta voluntat de ser, des d'un punt de vista humà, i des d'un punt de vista mundial, perquè estem millor, però quan voltes pel món t'adones que els homes i dones som iguals arreu del món, les diferències locals, però és el mateix, no?